la ley de la Generalitat Valenciana de música, que ja ho digui l'altre dia el senyor alcalde, és l'única llei que vull consensuar per tots els partits polítics. I en aquesta llei se diu que els ajuntaments tenen l'obligació i la prioritat de velar per les escoles de música. I ho diu el seu articulat. És una llei, senyores, consensuada per la Generalitat. Entonces vull dir que per 4.000 euros, quan ara hi ha eixes de rames tan grans, este senyor que s'ha dit 150.000 euros per un, això que ara està en ERE, que passarà com en este senyor així, que quan ho busquen a però això la precis, això la precis. Però fareu a Pinyera Feliç, com el senyor de la residencial de Micaere, que quan posarem mà no tenia ni aval. Vull dir, per 4.000 euros estem organitzant-se tot un poble, manifestant-se, quan és molt fàcil de solucionar. Les solucions que ens han proposat per part de l'Ajuntament... Sí, no, però vull dir-te una cosa, per vestir algú no fa falta, no, si per vestir no fa falta, no fa falta despullar a un altre, no. Si a mi em pareix molt bé que tu defengues la postura teva, em pareix ideal, perfecta, i hasta inclús t'aplaudís. No comparem en que si este és el només, perquè tot entrem en un debat perquè després poden vindre també 200 d'un altre sector i no és el que se pretén, perquè així n'hi ha molta gent que fa altres activitats i també se poden dur així perquè també diguen jo vull el doble i el triple. No, també, ara que tens el que estàs dient, tens per supost que tens tota no, exacto, muy bien, ni no volem fer això, però sí que tens tota la legitimitat per dir el que has dit. Això podien fer, que no pogués dir el que has dit, això podien fer. Una dictadura per poder parlar i poder, ara estem parlant molt civilitzadament. Jo pense que ja que esteu tots, aprofitant que esteu tots, fiqueu-se la mà en el pit i deixeu quina institució hi ha Museros més antiga. I fiqueu-se la mà en el pit i vegeu tots els ajuntaments del costat que estan fets. I fiqueu-se la mà en el pit i lleveu de lo que és innecessari i fiqueu on se necessita, perquè això se pot fer. El senyor alcalde acaba de dir que ha recibit una subvenció de diputació de 7.000 euros, si no recorde mal, 8.000 euros, per al gabinet psicopedagògic. Com això estava pressupostat en 18.000 euros i ha recibit aquesta subvenció que no s'esperava, ahí tenim un casillet. I agarrat d'ahí. Crec que les coses no se poden fer a Xina, però crec que no. Crec que no se poden fer. No ho sé, això és qüestió d'interpretació. Jo no sé si una partida pot ser diners i ficar l'altra, no ho entenc. No ho sé, però es pot buscar alguna cosa. No, acaba ja, perquè la sent. No és ni vestir ni desvestir, i si se imatges la que ha quedat... No, vull dir-te que has dit el que tocava dir, però vull dir-te jo que no mesclem altres col·lectius, sinó que tu de fer-lo teu, i me pareix honorabilíssim, però això ho podien fer. Però no, que sí, però això ho podien fer, que no defengues el teu. Ara, a partir d'ahí, jo crec que José María també... Mira, i te conte, si hi ha algú així que ha de fer-se la banda i l'escola d'educant, no sé, saps que educació ha de ser José María, i no tinc per què dir. Si ha hagut així algú que ha escat tu la bandera per la banda de música i per l'escola d'educant, no ha sigut l'alcalde. I no tinc per què donar la píndola, perquè jo això no me dona res. O sigui que jo no me dona res. No, vull dir-te jo que l'alcalde... No, però vull dir-te jo, no, en seguida, però vull dir que això que dic jo a l'alcalde no tinc que sumar jo punts. Però que és així ara, sí que és de veres que ha dit l'alcalde que va retomar la situació i anem a reunir-se, crec que ho ha dit i és suficient. Arribem a un acuerdo, pues quan tu se reuneixen és per arribar a un acuerdo, perquè per no arribar a un acuerdo no cal reunir-se. L'escola de música canta ara, perquè ara faig la convida, encara que no soc la persona adequada, el dissabte a les 6:30 tenim l'acte de clausura de l'escola de música. Hi haurà un coro i després estan xiquets en l'audició. Podeu demostrar i palpar el que aprenen els xiquets en tot un any. Esteu convidats. Però segon, estic molt agraïda en el recibiment que tinc. Estigui 3 hores, ho he dit, el primer, sense tindre cita prèvia m'atenderen de donació. Estava el senyor Marí, que he dit, i el que tingui que dir personalment allí, que ara públicament no té per què transcendir, pues se queda allí i allí se quedarà, per la meva banda, El segon és que hem dit vestits que tu i desvestits. No, però això ho he dit una anècdota, i no faig molt de cas. El sector de cops està molt valorat al costat de cultura. I això no s'ofendrà ningú, això és una obvietat. Si ho mire, ho veurà. El que estic suplicant, que me dona vergonya, és 4.500 euros que me garantisca l'Ajuntament, i Maria José t'agrairia
perquè l'últim que vaig a fer és un això que vaig a dir, perquè, a veure, 4.500 euros perquè l'escola de música en octubre sí que ells puguen tornar, perquè ara acaba el dissabte, com us he dit, i si no ho sabem ja, el setembre no podem obrir. Entonces, és una mesura que tenim que fer urgent. Els xiquets de l'escola de música no poden anar a fer xarangues, perquè tenen 11 anys. No poden fer concerts perquè tampoc tenen l'estructura de concerts. Però és que és més, és que els futbolistes no fan ningú homenatge per recibir les subvencions que recibeixen, perquè els músics la tenen que fer. Això ho penso jo després d'anar-me. Però sí que t'agrairia que no nomenares altres coses. No, te ho dic, és que ho dic. Els del futbol recibeixen 26.000 euros i els del bàsquet 27.000 euros, que hi ha en l'Ajuntament que estem tan pobres i no fan ningú partit d'homenatge per l'Ajuntament per recibir aquesta subvenció. Per què els músics per recibir 4.575 euros tenen que fer concerts? Per què no? I posa la mà al cor, per favor, i ajudeu-nos. No estic demanant res que no me toque. Jo he acabat de parlar i l'únic que vull dir és la primera vegada en la meva vida que l'incompleno d'aquest poble. M'agrada molt, perquè vos he sentit a tots en el vostre. Però quan vos m'agradaria, si podeu, que vegeu la gravació. Se donareu compte perquè jo ho faig quan faig xuís. Me grave no, és obligat. Després te veus i dius, això parli d'així, no faig aquests gestos, queda molt gens. Uno, menjar xifre, por parla. L'altre, furgar-se-en-la, és que se veu. L'altre, amagar-se darrere del palmito per fer els comentaris en l'altre. I riure's quan la gent de l'oposició parla. Al revés, unos y otros, ho heu fet tots. Entonces, no ho sé, de cara a un poble queda un poble queda mal. I moltes gràcies perquè pensava que no la va poder parlar, José María. Els llauradors, si no sempre que tu pensaves que no podies parlar? Home, perquè pensava que 3 hores i jo ja m'havia esplaiat molt i ara no va parlar un altre. Jo ja recomendaré als consellers a tots que vagin a un curs de Telegem i a tots, jo el primer, no s'aprèn un curs. No van faltar És que se mama, no sabem res. els llauradors, si no sembren, no cullen. Mari Carmen. I els que volien fer un bon melonar, primer havien de fer el planter. I els que volien fer un bon tomatar, com a llauradors també. Si no feien planters, no n'hi havia cullen. Mari Carmen, si després vols la paraula... No, ja ha acabat. És això. Jo ara vaig a contestar-li a Amparo. La veritat és que Amparo... a mi sí que m'ha sorprendut la teva intervenció, per una raó, perquè jo creia que després de la reunió de 2 hores i mitja, per almenys, no, de 2 hores i mitja i 3, allí en el despatx, creia que tots nosaltres, i tu havies captat la idea. Però és que, a més, el primer que he dit jo, quan has començat a debatir la moció del turno del PP, he dit en seguida que, evidentment, la moció, com ara m'entrava a que un altre grup us digui el que hem de fer. Però he dit, està gravat, que després de recibir l'escrit d'expulsair del president de la Societat Musical sense firmar, però sí que en registre entrar. Sí, està en registre entrar, però no està firmat. No, però el puño de la Vale, Societat que sí. He dit diversos viatges que ja han quedat, de fet, ja han quedat Manolo i Javier Marí per la setmana que ve reunir-se en els directius de la banda de música. Te'n recordes que eren 20 viatges, diguem. Que pena que no estigueren així 2 representants de la banda de música perquè habrem així allí en un acuerdo. Ho van dir diversos viatges, sí o no? Sí. I diem, esta taula està coixa, perquè està l'Ajuntament, hi ha una representació dels pares, però que no són directius de la banda de música, i clar, els acuerdos no poden eixir perquè no està la banda de música, que en definitiva són els titulars tant de la banda com de l'escola de tocando. No. Tu saps que si haver estat a Bremaixit ja és un acuerdo. I avui, el primer que jo dic és que estem disposats, i de fet va ser la setmana que ve, a reunir-se i parlar amb ells i buscar solucions perquè l'escola de Candes, en el que fa referència a l'administració local, que no sigui ningú problema el seu funcionament
ja està tot. Jo pensava que en relació a la banda de música la postura de l'Ajuntament quedar meridiana. No, estaria dit quan se sentia des de la posició de l'alcaldia, no patiu este any que vos respectarem, però haurem de siga. No, anem a veure, ja tu, paro, és el que parla. Tu ja saps que aquí és un comentari seguit. Anem a veure, les subvencions no se poden retraure unes al 50%, paro, és el que estic donant la paraula. Les subvencions no se poden retraure unes al 50% i altres al 20%. Però n'hi ha altres alternatives que les parlarem o no les parlarem, sí. I són les mateixes que anem a plantejar a la setmana que ve a la banda de música. I segur que accepta la banda de música, segur, perquè van a ser distintes en alguns casos a les que se planteja per iniciativa de l'Ajuntament a la societat musical i que la banda de música les rechaça. A proposar-lo mateix no se reunirien, perquè ja sabem la resposta. Pujar compte de socios no es factura. No, és que ho he dit claríssim. He dit des del principi, ho està dient l'alcalde de Museo, en nom de tot l'equip de govern, Amparo, que anem a reunir-se en la banda de música, ja que ells desposeir, en tant que apreta la sabata, els dit en que ha arribat desposeir, i menys mal que el duer Vicente i tu. El duer vosaltres. Sí, no. Pues almenys els homes s'estaven creient que no podien. Jo acabe, ja ho dic en sèrio. Jo he sentit i he escoltat el que has dit. He escoltat que has dit que anàrem l'altre dia i tal. Jo crec que n'hi ha bona voluntat. Vull pensar que n'hi ha bona voluntat de tots els partits polítics i que tots ens recolzem. Vull pensar que aquests 4.500 euros poden eixir de l'Ajuntament sense contraprestació ninguna, perquè ninguna que dona subvencions les fa. Llavors considere que tots som iguals. Paguem contribucions també i també tenen els nostres xiquets dret a guiar l'activitat en la que volen desenvolupar el seu coneixement. A part de que és una entitat cultural la més vella que hi ha a museus i que els pobles colindants tots l'apoyen. Seria el primer en tota la comarca, seria penós. I és que serà. Doncs sí que molt agraïda i sí, pensant que podem aconseguir els 4.500 euros que ens falten. Jo creia que després de tu ja hi és convençuda. No, perquè les tres propostes que me van fer, ninguna de totes és sí, perquè és que no arribarem a fer ninguna proposta més perquè estava la pata coixa, la taula coixa, faltava la representació de la banda de música. Diguérem, encara que proposàrem això i això, ara no valdria per res perquè vosaltres dos no estàveu en representació de la banda de música. Ho diguérem, crec que tots els que estàvem allí. És que reitere, el que proposàvem eren contraprestacions, cosa que ningú que li dones tu subvencions te fa. Ara te vaig a preguntar jo i espero que contestes l'altre dia. Te vaig a fer una pregunta. Amparo, tu estàs convençuda de que si haurà estat a mitja reunió de 2 hores i mitja, a part dels que estaven representants del president o directius de la banda de música, tu no creus que haurem arribat a l'acord d'allí, en mitja reunió? Ara el que estem parlant no estarem parlant. Davant el pis, no faig teatre, pense que no. Ja no vol moments d'estil emocional per entonces crec que va ser una molt bona entrar i una molt bona entrar en contacte d'ambes coses. Ara crec que ja se veu la predisposició. Amparo, jo acabo ja en aquest tema perquè aquest tema ja està molt parlat. Jo quan tu te n'anaves que tu dius, no que diràs, no, mira el que vas dir, jo dic estic convençut de que el tema de la, perquè no com tu després parlaries amb la gent de la directiva, fes molt bé, si no parlares, jo m'imagino que parlares, i si parlares fer molt bé, que este tema ja està debatit perquè està claríssim. Està claríssim. Alguna persona més... Bueno, si ha anat un aplauso. La cosa de Susana no. Perquè una altra també una mierda. Volia dir-li, senyor alcalde, i a la corporació en general, de que estic molt disgustat en que així, als llauradors, s'ha recibit
una subvenció que avui s'han vengut a fer les valoracions els sindicats, els interventors encara no estaven firmats, però no a nivell d'ací, sinó a nivell de la Comunitat Valenciana. Al partit que vostè perteneix és lamentable. Enguany el desastre conforme ha estat en la taronja, estem 2 mesos parats, les inclemències del temps i els preus d'altres llocs, perquè estem en una globalització, la taronja no pot competir, i estem, que vostè ha dit han recebit en un poble de vora 5.000 habitants, que crec que 6.000, m'ha quedat curt, de 13 persones, vostè encara està content en que fem més i mig quan ne fèiem 3, quan la carestia de vida i el palo i el que ens ha intervengut després de l'incendi de Fontestat, vostè pensa una miqueta després de l'incendi de Fontestat i el que ens estan acribillant a la gent del camp en les ETTs, que vostè ho desconeix això, els preus que estan fent treballar a les persones, siguin espanyols, siguin russos o ciutadans del món i persones. I així s'ha parlat de la mineria, s'ha parlat de la música, s'ha parlat de tot. Jo feia tots els anys 3 mesos de contracte i vostè avui se sent orgullós de que a 13 persones 30 o 35 dies. 45 dies. A de 60. Vostè sap que des del dia 1 de gener al 8 de maig que vaig acabar la campanya vaig fer 65 jornals. Si vostè creu que així pot passar un ciutadà pagant els seus tributs com tot el món paguem, com vostè i com tots, i la discriminació que tenim en la terra perquè vostè ha sigut llaurador, la desertització i els abandonos de la terra que n'hi ha, degut a què? I quines solucions està donant Conselleria d'Agricultura? Què mos ha donat enguany? Per 13 persones de 6.000 habitants que han presentat o que han eixit del Cervef, 7 ara i 6 després. 45 dies. Quan d'ací a que se m'emprenga la campanya i damunt, vostè sap, recolzant qui està i qui siga, mane i el partit que estiga governant a les ETTs. Que això, en el segle XIX se va abolir l'esclavitud i en el segle XXI ha aparegut l'esclavitud. Està clar? Això és el que sí volia jo sentir. Vostè se queda al raó. I encara no li ha sentit un al·lucinar de dir la terra està conforme està. I així s'ha parlat de la mineria. Jo estic tan sacrificat o més que la mineria. Vale, hermano, t'explico. És una pena que la facilitat que tens tu quan vols per parlar amb mi, no és que has vengut tant a parlar amb mi, perquè, claro, ara vas a quedar en evidència. Quan si m'ho hagués preguntat ahir o després ahir anem a veure. Tu saps per què d'aixòs 13 s'han fet els contractes de mes i mig i no de 3 mesos com s'han fet tota la vida? A petició dels sindicats que ho han imposat i han dit en el 15... ¿Vostè està segur? Sí, Germà, oi? ¿Vostè està segur? Sí, ha vengut Amparo Aguilar Climent a fer la valoració per comissions obreres. I li puc dir jo a vostè, i disculpe que li diga, que han dit que tenien que entrar tots. Ai, els 13. Vostè dirà a mi 13 persones en un poble de 6.000, un poble agrícola com Museros. Però, Germán, si estàs dient el que t'estic dient jo... Però no diga vostè que la culpa als sindicats. Ui, com que no? No sé, no. La culpa és que s'ha fet equitativament arreglo als habitants que han eixit. Germán, deixa parlar a mi. Claro que tu ja has fet la pregunta, estem capítol de regles de preguntes, no estem fent mítings i oratoris. Però jo sí que te vaig a contestar. Has fet el ridícul a la pregunta per no molestar-te, perquè quan vol sí que vens a parlar amb mi de no haver-te informat. Se n'han seleccionat de la rama agrària 15 els tècnics de l'INEM i el sindicat, i això s'ha fet sempre, i la quantitat de subvenció ha sigut tots els anys més o menys ixa. El problema i la sorpresa d'enguany és que els sindicats han dit tota la persona seleccionada té que treballar. Ui, però si aixiran a més o a més i mig, perquè altres viatges n'han vingut 15 i se n'han eliminat 7 i se n'han quedat 5 o 6 i han treballat 3 mesos. El que s'ha fet sempre, tu ho eres. Fijo, enguany tens la sort que estàs el teu fill i tu, els dos. Però han sigut els sindicats, jo no estic d'acord en aquesta fórmula, jo no estic d'acord, estic parlant jo, Calla. No estic interrompint. Jo no estic d'acord en aquesta fórmula. Jo hauria preferit que d'aixòs 15
d'haver agarrat a 5, 6 o 7 i que els haver fet un contracte de 3 mesos. Però els sindicats han dit no, tota la persona baremà té que tindre el contracte. I és normal que hi ha 2 persones que han renunciat, perquè si no, en més de 45 dies d'haver-ne sigut 35. Entonces han sigut els sindicats els que han imposat això en contra de la voluntat nostra. Nosaltres ho haurem preferit que haurien sigut 5 o 6 persones 3 mesos. El mateix que tu estàs plantejant. Si això haguera vengut la subvenció més elevada s'haguera pogut emplear a les 15 persones la mateixa de l'any passat. Tu te creus que vostè creu que la mateixa de l'any passat, la carestia de vida, està igual l'any passat, el combustible, la pujada de llum, tot, el pa, l'àuia, tot? No me diga vostè a mi això que això és el que n'hi ha. Ah, claro, que això és el que se puede. I això sonava. I vostè com a llaurador encara no li havia sentit dir mai un apoyo als llauradors. Ah, no. I en tot el que estic dient ara, què és? Així moltes mineros, molta al futbol i molta... I jo soc un formo del futbol. I un fanàtic. Però el treball és lo fundamental. Si haguera vengut més subvenció, les 15 persones haurien pogut treballar els 3 mesos. I clar, si en vez de, jo t'ho diré, si en vez de 26 haurien sigut 52, els 14, 3 mesos, claro. Claro, y yo también. Es lo mateix que vostè que és de la música. Si ha d'escoltar la cota, el que hi ha que estar ben clar que el baremo de lo que arriba de subvenció és per 15 o 13 persones. Tenies que haver preguntat antes i entonces no haver fet ara. Algú havia demanat la paraula. Jo tenia una duda, bueno, tinc una duda perquè he sentit, jo no havia vingut mai a ningú pleno i m'ha costat. I m'ha quedat sorprenguda de la quantitat de deports que se fan en este poble, però suposament el sabia. Però m'ha llamat l'atenció un deport que ha eixit, que és el futbol americà. En el futbol americà de Museros, quants deportistes n'hi ha? I contra qui juga ese futbol americà en Museros? Ara uno no la puc sempre. Sé que se m'ha escalat el senyor Simó, perquè jo dic que a casa d'Amèrica mos subvenciona la pilota valenciana, m'ha quedat pensant-ho. I jo, pues, este senyor se n'ha anat i sé que serà escanar perquè, pobret, m'ha fet que ha estat ahí tot el rato de la manera que està. I li ho agraïs que hagi estat tant de rato i que hagi parlat tan clar com parla, però m'haguera agradat que ell m'haguera contestat quants jugadors n'hi ha en Museros del futbol americà? 10. I aquests 10 en quin equip juguen? Perquè està clar que 10 no poden jugar contra 5 i 5. On van ells a jugar? En el camp de futbol. A Holanda. No. On van ells a jugar? O qui ve jugar així en el futbol americà? O qui ve jugar així? Si aquests 10 no són prou per fer un equipo, per fer un equipo, no, si no són prou per fer... Mira, i parlant de la subvenció que dona la música no donen res, perquè no paguen la feina que fa la banda en actes de l'Ajuntament. Està clar o no està clar? Bueno, Sí. Jo lo que vinc a dir... No donen res, no paguen la feina que fa la música el dia del Sant Roc, la Medalla de Gràcies i el dia dels Reis i tot. No donen res. Sí, ja està, verà. I si l'escola tanca, en vez de fer la Casa de la Música, i faig una plaça de Pau Fija, que és la cultura de Museros. La Casa de la Música tiene que estar feta. Faig una plaça de Pau, que és la cultura de Museros. Bueno, però també és una tradició d'allà. Va, no us fiquem en lo que no està. Jo vull que m'aclarisquen. Primer que m'aclarisquen a mi la meva pregunta i després que t'aclarisquen a tu. Jo li havia de donar la paraula. I després jo t'apoyaré. Jo el que vull saber és, aquestes 10 persones són prou per fer un equip
per jugar museros entre museros. Estan censats que no les lleven. una competició, però on se representa? I ella no vol arreglos, ella vol 4.500 On se representa? Estan censats així. i una crec que estan passant fam. Per favor, estan censats així museros. Ellos deu sí. Y cuando ellos se pasen famosos en el fútbol americano, ¿nos tornarán lo que estén subvencionados? Hombre, per favor, ara li dic jo a Batiste, me pareix molt bé que reivindique ell el seu dret, però jo també vull dir-te una cosa. Els bous també és una tradició de tota la vida. Tota cultura. Escolta, si per tu no és cultura... No, jo, per mi que la cultura, més que la música. Bueno, atén-me una miqueta. Que el bou també és molt respectable, perquè, mira, jo vaig a dir una cosa molt senzilleta, que sóc pràctica. Jo he estat així en este poble vivint molts anys en Alboraya i després he tornat així i me llama l'atenció que la Penyes Valents, per exemple, la Penyes Valents, que és la més antiga que diuen, ha estat sempre pagant-se un alquiler i se fan la loteria, el qui vol la ven i el qui vol se la queda, i quan ve una vegada a l'any fer-se la festa, la fan al mig del poble, i el qui vol acudix i el qui no vol no acudix, i no molesten més a ningú. Però això no és el cas de que així discutim si es bou és cultura o no és cultura, perquè pel que d'ells és cultura, doncs pel que li agrada la música a vegades no és, però és igual de respectable una entitat que una altra. Així el que hem de procurar és que si tots som de museros, si hi ha unes subvencions de 10 euros, que se repartisquen a centimet a tots els que les necessiten. I punto i pelota, i això és governar. I ja parla prou. Bona nit, senyors, i gràcies. Alguna... Sí, volia comentar, a veure, que no està bé la música. Jo soc veig de museus de fa 6 anys, quan altres no, i este he sentit una sensació entre perplexitat i vergonya, profunda. Un poc quan he sentit arran d'una pregunta d'un equip de futbol que se sentia discriminat perquè rebia 12.000 euros front a un altre que rebia 40.000, quan ja sabien a l'escola de música fan diguen que van a tancar perquè la subvenció guanya és de 4.000. Doncs vergonya, realment. Després, quan va dir que n'hi ha agravis comparatius per ell entre uns, el futbol americà també jo he sentit últimes coses que també me produeixen vergonya, personalment. Pues, entonces, així, Vicent, que saben que s'ha esquenat, pareix que un poc, en tot el que s'està discutint per l'Ovilla de fa temps, ha fet una solució salomònica que ha dit que dels 300 i pico xiquets que n'hi ha no sé què en esportives que l'any que ve serien a tant unos San Bruno, si no en desmal, ha vingut a dir això. Entonces, jo demanaria a l'Ajuntament que fera uns criteris, a veure criteris, a l'hora de donar subvencions, quins criteris són. I que veure que un xiquet que va a l'escola de música, si va al 5 vegades o 10 menys, o al igual que uno que va a futbol, o que va a bàsquet, o que va a futbol americà, perquè en aquest moment deu estar entre 5 i 10 vegades menys. Simplement vos demanaria que feu uns criteris objectius perquè en relació a una escola de música, en tradició, en activitat cultural, més valenciana que ninguna, i no sé què, en este poble, pues això en aquest moment no sé. El número de xiquets, m'agradaria saber el número de xiquets que tenen a l'escola de música, pues que ja pot ser 100 i pico, pues, i si reben 4.000, pues, fent esportistes, pues, en aquest moment deuen de valer com a 6 a 8, unes 10 vegades menys. Que, pues, això m'ha produït vergonya, simplement, i perplexitat, les dues coses. I vos demanaria que farem uns criteris objectius, les subvencions per l'any que ve seran en base a aquests criteris, a número de xiquets, a tots uno, vale, o les esportives i les esportistes valen 10 vegades més o 5 vegades menys, però que sapien que siguin públics. I dins les esportives també pareix que tampoc estan iguals en tot moment, però que se senteu seriament i que deixeu de donar vergonya i perplexitat a gent que ve de fora d'altres pobles que afortunadament no passa això. Algú més? Demano la paraula. Jo. Sí. Jo volia preguntar que per apuntar a un xiquet a l'escola de pilota valenciana de Museros què tinc que fer? Pues parlar amb el Consell de Morts, ja està, o sigui, tenia una... Hi ha escola de pilota valenciana de Museros? Pues, señor alcalde, no hi ha escola de pilota en Sí. Usted que saber lo que tiene el poble. No, hi ha una escola, no hi ha escola com a tal. En aquests moments, efectivament, tu saps, has estat en tot el tinglado este,
els xiquets que s'apunten al principi pareix que volen menjar-se el món i després desapareixen i al final sols queda Adrián i els que volen jugar juguen en massa al passar perquè si no n'hi escola. Bueno, així... Són 3 només, però igual, per 3 no cal menjar. Però així ha hagut i n'hi ha escola que ara per falta d'alumnes, que claro, això és com tot. Sí. Si no n'hi hagueren alumnes no faria falta a l'escola del Caldo, si no n'hi hagueren futbolistes no faria falta al futbol, i si no n'hi hagueren socis de bous no faria falta la si el que ho promou no ho maneja, els alumnes no s'apunten. Si n'hi ha de Síria, si no n'hi ha mestres, si no n'hi ha monitor... Que sí. Per això dic jo que... No n'hi havia monitor ni res, però... Jo no n'hi havia on anar a fer-ho. L'informe que m'han passat del personal involucrat en l'import, el tema de la pilota valenciana, les distintes modalitats, demostra que n'hi ha 8 persones. 8 persones en l'escola de pilota. La pilota valenciana en les distintes modalitats. Tu saps perfectament les modalitats. No, 8 no, que juguen a pilota n'hi ha molts més. No, hi ha distintes modalitats de pilota. Sí, però escola no n'hi ha, no? Jo estic parlant d'escola, jo no estic parlant de professionals semiprofessionals. No el mateix la galotxa que el raspall, no el mateix el raspall que el frontó. Hi ha distintes modalitats de pilota. Ho sé. No, a veure si ven a la galotxeta. Ho recordo jo. Bé, alguna persona volia fer... Però no n'hi ha escola, Bueno, pues a mi m'ha passat el que t'acabo de dir. 8 persones que estan en el círcul de la pilota valenciana. Que juguen a pilota i ja està. Alguna pregunta més? O s'alça la sessió?